La biodiversitat catalana, en quant a una producció tan rica i tan variada, tant de producte marí, d'horta com de muntanya, juga un paper cabdal a la cuina catalana, principalment perquè és la font i és la inspiració per fer noves combinacions. Però això no és només moda, no és poesia, això ens ve de molt lluny. La biodiversitat d'aquest territori és clau per entendre l'evolució de la cuina d'aquest país i sobretot per entendre el moment dolç en el que ens trobem, no? Respecte a l'àmbit gastronòmic. S'ajunten aquestes coses, s'ajunta aquesta biodiversitat, s'ajunta una cultura que ha anat evolucionant, com ha evolucionat la societat des d'altres aspectes, evidentment, econòmic, social i de més, es dona aquest miracle que estem vivint ara, que tenim una de les millors cuines del món. La biodiversitat ve de gust. La biodiversitat ve de gust. La biodiversitat ve de gust.